Bé, en aquest quart vídeo, abans de començar a crear aquestes 4 poses d'aquesta animació simple, el que farem és definir una línia de terra per tenir com a referència. Per fer-ho ens anem al nostre stroke, que tenim en aquest punt, i el que farem és fer una línia en mode dibuix, una línia que sigui visible, d'uns 50 píxels en aquest punt aproximadament. Tot seguit el que farem ja és sortir de mode dibuix i seleccionar el nostre esquelet amb Pose Mode per tal de començar l'animació d'aquest frame 1, aquesta Passing Pose 2, i per fer-ho el que farem primer és seleccionar en mode de pose tots els ossos i inserir-hi amb la lletra I un keyframe de rotació, de posició, rotació i escala. El que farem doncs en aquest punt ja és emular aquesta primera pose. Com veiem, la cama esquerra està enrere, el braç esquerre està endavant, i el que farem en aquest cas és la cama dreta, que està aquí davant. Exagerem una mica la posició. Recordeu, l'exageració és un principi bàsic en l'animació, sobretot en aquest tipus d'animació més orgànica, més toony, tipus Disney. Aquest braç dret va una mica enrere, el braç esquerre va aquí davant. Com veieu, és una referència d'animació, no concorda exactament la pose. En aquest cas, l'animador ens hauria creat aquest concepte i nosaltres, com a tècnics en animació 2D, el que faríem és interpretar aquest concepte d'animació, intentant millorar-lo. En aquest cas l'exagerem una mica. El que farem aquí en aquest cas també és potser, ja que fa aquest gest i el cap una mica enrere, obrir una mica la boca. I el que podríem fer ja, un cop tenim definida aquesta primera pose, el que farem és fer que aquesta línia no sigui que res de la referència, que la línia no sigui seleccionable. Bé, doncs el que deia, un cop hem definit aquest primer frame, aquesta primera passing pose, el que farem és definir el segon keyframe. Per fer-ho, el que haurem de fer és moure el fons al centre del nostre llenç i ajustar l'esquelet a aquest back contact point, que serà la següent pose. Per fer-ho ens anem al frame número 7 i el primer que farem és moure el fons. Seleccionarem aquest fons. Abans de fer això establirem en aquest primer keyframe, un cop seleccionat el fons, i posarem un keyframe d'ubicació únicament, i al frame número 7, tal com ens indica la referència d'animació, el que farem és moure aquest fons aproximadament en aquest punt. Veiem que se'ns anima el fons i el que farem és ja intentar emular aquesta primera pose. En aquest cas, el que farem en aquesta primera és baixar una mica, ja que està, diguéssim, amb les cames obertes, serà baixar una mica tot el personatge. I exigirem encara una mica més això. I començarem, doncs, a fer aquesta segona pose.
cas aquesta cama de doble. Aquesta, a veure, veiem la referència exacta, va endarrere. Aquest braç esquerre el tenim aproximadament aquí. Obrirem aquesta mà. Pujarem una mica tot el personatge. Farem que aquesta cama planti una mica més. I potser sí que a l'anterior keyframe, en comptes de tenir la boca oberta, com que està... és una posició com a punt de fer un impacte, sí que el preveu i està ja tancant la boca. Això seria ja a nivell d'interpretació d'aquest esquema d'animació. Vale, sí, faríem. Tornaríem al següent keyframe. Vale. I aquest braç esquerre, braç dret, perdoneu, en aquest punt veiem que no apareix perquè està al darrere del cos. En aquest cas el posaríem... Giraríem aquesta mà. Vale, aproximadament estaria... A veure si amaguem aquest esquelet. Sí, aquesta podria ser una posició vàlida. Potser podem... Vale, articular una mica més aquest braç esquerre. I si amaguem aquest esquelet, veurem ja que tenim aquesta primera passa d'aquest nostre personatge. Perfecte. El que farem, doncs, tot seguit és tornar a mode objecte, seleccionar el fons i ja començar a treballar en aquest frame 13, en aquesta passing pose 0,1. En aquest cas ens situaríem al frame 13 i amb aquest fons seleccionat el que farem és moure'l per tal de tenir aquesta referència centrada al nostre llenç. Un cop tenim aquest objecte centrat, aquesta referència centrada, el que farem és tornar al nostre esquelet en pose mode i el que farem és ja ajustar aquesta posició. En aquest cas, aquesta cama esquerra la tindrem en aquest punt. Girarem una mica. Aquesta cama dreta la doblarem. Aproximadament d'aquesta forma. Aquest braç esquerre
l'exagerarem força més. Està plantant la cama, per tant el que podem fer és baixar tot el personatge. Aquest braç dret també l'exagerarem. Aquest os no fa res. Vale. Tancarem aquesta exacte d'aquesta manera. Vale. Potser m'he passat. G, Z. Pugem una mica el cos, tampoc que estigui tan avall. I vale, perfecte. En aquest cas ja tindríem aquest walk cycle quasi definit i sortim de pose mode, seleccionem el fons, l'objecte de fons i anem a situar la nostra referència al frame 19. En aquest cas ens situem al frame 19 i movent aquest fons generarem automàticament, ja que tenim activat el gravador de posicions claus, ja se'ns genera automàticament, si movem aquest keyframe al frame número 19. Tornem al nostre esquelet i en mode de poses el que farem és ja definir aquest darrer keyframe, ja que el 25 serà comú amb l'1. Girar una mica el cap, podem obrir una mica la boca per donar-li una mica més d'expressivitat. Podem moure una mica. A veure, i aquesta cama dreta, en aquest cas se'ns doblega aproximadament. En aquest sentit, veiem què passa aquí. Vale. Aquest braç esquerre el posarem a punt. El braç dret restaria amagat. Efectivament. I ja tindríem en aquest punt definida la nostra animació.
En aquest cas el que podem fer en aquest punt és generar aquest darrer keyframe, que en aquest cas seria igual que l'1, per tant, per duplicar-lo el que farem és seleccionar tots els ossos, arrastrant amb el cursor o amb la lletra A de Select All, en mode de poses, sobretot, i anar-nos en seleccionar els primers keyframes i amb Shift D duplicar-los al 25. D'aquesta forma el que farem és ja definir aquest darrer keyframe i vegem què passa si desactivem la imatge de referència. En aquest cas, el que veiem és que ja tenim aquest walk cycle definit. Una altra cosa que veiem també és que el que ens ha fet és hi ha un petit desfase, es queda com parada en aquesta part final. El tema és perquè ens repeteix el frame 25 per corregir aquest petit desfase, li diem que només ens reprodueixi fins al frame 24. I si amaguem aquesta imatge de referència, veurem que ja tenim, podem amagar també el nostre esquelet, el nostre robot, l'esquelet del nostre robot, perdoneu, i veurem que ja tenim una mica aquest walk cycle definit. A línies generals, el que podem fer tot seguit és intentar ajustar algun aspecte. Per exemple, el que podríem fer és exagerar una mica el moviment de la boca i del cap, keyframe a keyframe, per donar-li una mica més d'expressivitat. En aquest cas podem tancar una mica més la boca quan planta i obrir-la. En aquest cas, aquests dos keyframes els dupliquem aquí al final. Podem exagerar encara més aquesta rotació del cap, per exemple. La posarem aquí. Ho exagerarem encara més. Mirem una mica més aquesta boca. I veiem que ara tancarem en aquest cas la boca.
I aquí també la tancarem. Sembla que té certa gràcia. I en aquest punt el que podem fer també és exagerar una mica el moviment del tòrax. Traiem la referència. Sobretot en aquest punt, no, deixarem la referència del terra. I el que podríem fer en els punts que s'alça... No, mantenim la referència. És exagerar una mica el moviment aquest del tòrax. Encara que no acabi de concordar exactament amb la nostra animació de referència. El que farem és duplicar aquest. No, només aquest keyframe. El duplicarem aquí al final. I si amaguem la referència, veurem que l'hem exagerat encara una mica més. I l'únic que encara podem exagerar encara una mica més el moviment dels braços. Per tal de donar-hi una mica més d'expressivitat. En aquest cas, els d'aquest darrer keyframe, seleccionarem aquests dos. O bueno, podem seleccionar tots els keyframes i duplicar-los al 25. Si amaguem la referència, veurem que ja tenim aquest walk cycle d'aquest robot pràcticament definit. El que farem en el darrer vídeo és acabar d'ajustar aquests keyframes intermitjos en què el peu ens rebassa la línia de terra i acabar d'ajustar una mica aquesta animació per tal de que sigui encara una mica més expressiva.